Sí, va molt bé, ho vaig dir també a Pamplona. Hem d'estar tots junts, i quan dic tots junts no només és el jugador, sinó també és l'afició, és la junta directiva. Quan hi ha una persona que no es vol enfadar, no hi ha lluites. I coneixem el club i sabem els diaris que són afins al club i coneixem els articles que surten i moltes vegades sabem qui els escriu, tot i que els firmi una altra persona, no? Nosaltres no ens volem enfadar, volem rendir, volem guanyar, volem sortir i competir cada partit i guanyar títols. Esperem que que ningú intenti doncs causar baralles que no existeixen i que per part nostra no volem que succeeixin. I ho demostrem al camp cada partit quan sortim. Poden sortir les coses millor, poden sortir pitjor, però hem d'estar junts, hem de mantenir el club unit perquè si no ens farem mal. Bien, bueno, estamos en un club en el que cuando no se gana, pues parece que siempre estamos en crisis. Y el otro día ya lo dije, creía que el inicio no era bueno, pero que estaríamos compitiendo hasta el final por ganar la Liga. Y en Pamplona también lo dije, ¿no? Que tenemos que estar todos juntos si queremos pues conseguir cosas grandes. Así que bueno, creo que hemos dado hoy el segundo paso después de la victoria contra el Villarreal y nada, seguir en esta dinámica el miércoles contra el Inter a poder ganar 3 puntos en Champions. Nos gustaría que no sucedieran, ¿no? Pero bueno, es lo que hay que afrontarlas, que se recuperen lo antes posible y después respecto al otro no voy a comentar nada.